sembla esgotada tota possibilitat. Totes les vies tancades al pas quan el teu món està sumit en una eterna oscuritat. Perden les paraules tot el seu significat. Quan el vent no bufa de cora, obri els ulls, apunta i dispara. Projectes, il·lusions, somnis i cançons. Quan et posen pas a la roda, defensa la teua escola. Reinventa l'estratègia i replica que ara és l'hora. El viatge és llarg, trepitja fort, mai és massa tard. Naixen primaveres cada matí al teu jardí. Cultiva els teus sentits, comencen noves primaveres al teu camí. Crema el destí, il·lumina l'horitzó d'avui. A la cerca d'un oasi en un país de nits fredes, per establir allí el nostre punt de trobada, agafar impuls i preparar noves eines per reviscolar una freqüència oblidada. Quan el vent no bufa de cora, obri els ulls, apunta i dispara. Projectes, il·lusions, somnis i cançons. Quan et posen pas a la roda, defensa la teua escola. Reinventa l'estratègia i replica que ara és l'hora. El viatge és llarg, trepitja fort, mai és massa tard. Naixen primaveres cada matí al teu jardí. Cultiva els teus sentits, comencen noves primaveres al teu camí. Crema el destí, il·lumina l'horitzó d'avui. D'acord, nosaltres som els utòpics, idealistes i ingenus, que no fan més que somiar, però estem farts de creuar-nos de braços mentre la terra s'afona sota els nostres peus. D'acord, sabem que no som perfectes, tenim els nostres punts febles, però aprenem dels errors, almenys vivim amb la consciència tranquil·la, perquè hem fet tot el possible per tal de canviar el món. D'acord, nosaltres som els il·lusos, guardians de causes perdudes, inconformistes tossuts, però hem dit prou. Ara, en els temps del pragmatisme, del resultadisme, pareix que no hi ha lloc per l'idealisme. No se n'adonen que com més ens hem allunyat dels ideals i de les il·lusions i ens hem abocat als braços oberts, enlluernats del Déu mercat, a una política sols financera, sols econòmica, amb l'objectiu únic de la rendibilitat material, ens ha llevat la capacitat de somiar, la capacitat d'imaginar un futur millor. Un futur que a la nostra comarca també havien somiat gent com Paco Banyuts, Vicent Mestre, Paco Candela, Joan Monjo o el pare Vicent Pau. Eixe futur està ahí. Estem tocant-lo amb la punta dels dits i no podem deixar-lo anar. Per als que varen imaginar i ja no estan, i pels que estan i no se ho imaginen, agafeu-lo del futur, feu-se'l bé. Eixe futur és vostre i comportarà una gran responsabilitat. Ara, per fi, vosaltres tindreu l'ocasió i el privilegi d'exercir-la. I no tinc cap dubte que ho fareu amb honorabilitat, eficàcia, compromís i lleialtat al nostre somni de país. És tot. Gràcies. A més, no solament és qüestió de quantitat, sinó de qualitat, d'unió, perquè
perquè la unió fa la força. En conclusió, si n'hi ha una cosa que us puc garantir és que posarem tot el nostre empeny en complir amb les vostres expectatives. Estic molt orgullosa de tot l'equip d'homes i dones que estan formant l'estat permanent del Consell Comarcal. Tinc una plena confiança en que la seva capacitat, la seva dedicació i el seu interès faran complir molts dels reptes que ens plantegem i ens plantejarem. Per a clausurar l'acte, tenim la intervenció del nostre secretari general i síndic de Compromís en les Corts Valencianes, Enric Morera. Abans l'alcalde ho ha dit, això no ve del no-res, això no ve d'una conjuntura concreta, això ve del treball de moltíssima gent, no només del bloc, de moltíssima gent, que va assumir el seu dia un compromís a favor del nostre país, de la seva gent, com Paco Candela, al qual així li fem un gran homenatge, o com el pare Faust, per posar alguns exemples, però que hi ha moltíssima gent que s'ha deixat la cara i la pell perquè els valencians i les valencianes tinguem un dret a existir en un món global. I per tant, nosaltres, com a bloc, som l'expressió d'eixa voluntat de ser poble i de ser país valencià. I per tant, per a construir aquesta voluntat necessitem un instrument potent al servei de la nostra gent. I aquest instrument l'estem construint. I l'estem construint bé, des de fa molt de temps. Ara tenim un moment de bona collita. I continuarà sent bona collita. Perquè nosaltres no som com els polítics tradicionals. Per tant, anem a construir un gran compromís, fort, unit, amb les idees clares, i anem a construir un país valencià, el país valencià que sempre hem volgut. Aquest és el nostre compromís. Moltes gràcies, visca el bloc i visca Compromís. Sou la llum que guia en l'oscuritat, perquè mai perdrem la nostra dignitat i trobar una resposta per demà. Jo agafo l'herència que ens vareu deixar. La cara al vent, que s'enamoren que ja som el present. Que quede patent un temps d'un país que ja anem fent. Corre lliure per el poble, la fera feroce. Mentre sonen les cançons cada nit i en cada concert eres el rep homenatge i ens fa recuperar l'esperit. Que vos passa valencians, on està l'identitat?